I des del Centre Cívic Urgell us volem ensenyar una mostra dedicada a dones il·lustradores que en aquesta ocasió reflexionen sobre la maternitat. Cada artista s'hi aproxima des de la seva experiència i el resultat és un interessant treball de la manera d'entendre un procés que moltes vegades només es basa en referents convencionals. La maternitat és el tema central de l'Il·lustríssimes d'aquest any al Centre Cívic Urgell, la 6a edició d'un cicle que vol donar a conèixer dones il·lustradores. No és una maternitat tradicional, sinó que cada artista hi dona un enfocament personal. Hemos querido combinar ilustradoras que son madres con ilustradoras que no lo son, para que un poco cada una dé su visión de la maternidad desde todas las perspectivas. Son 6 ilustradoras trabajando cada una su técnica y combinando desde ilustración digital a acuarela, a ilustración bordada. Aquest és el cas de Gala Pont, que ha comptat amb la col·laboració d'uns brodats de la seva àvia i la seva mare per explorar formes de maternitat que s'adaptin a la seva vida i no a l'inrevés, condicionar la seva vida a formes establertes de maternitat. Jo formo part del col·lectiu LGTBQI+, i se'm presenta la maternitat una mica com un dubte, com quasi ben forat, perquè estem molt poc representades. Carmen Seijas també s'hi aproxima d'una manera poc habitual, des del vessant energètic, i tracta conceptes com el poder, la protecció, la creació o la saviesa. Trabajando un poco con la idea de dibujo automático, sin boceto previo, solo manteniendo la idea energética de lo que quería mostrar en cada dibujo. El projecte expositiu a càrrec de la Galeria Miscel·lània està obert al públic fins al 30 de març.